dels problemes que tenim a Catalunya és l'excedent de residu orgànic. És en aquest context amb el que decidim impulsar, promoure i coordinar el projecte Food Waste for Foodpack. El projecte pretén donar sortida als residus de fruites i hortalisses generats en els processos d'elaboració de cremes, sucs, sopes de les empreses del sector agroalimentari per convertir-les en matèries primeres de nous envasos, aconseguint així un upcycling de residu a recurs. Per portar-ho a terme, posem en contacte 9 empreses del sector agroalimentari del packaging, muntem el consorci del projecte i el coordinem. La base de la nostra alimentació són les fruites i les verdures. Tenim molt volum de peles de carbassa o de peles de ceba o molt producte que no es pot valoritzar d'una altra manera, que de moment el portem a compostatge, però pensem que pot tenir una altra via, que és la valorització en forma de poder fer aquests envasos sostenibles que puguin ser compostables i que puguin portar part dels nostres productes frescos. El procés productiu que més ens interessa en aquest projecte és el de l'elaboració de sucs, que treballem amb una tecnologia coneguda com HPP o altres pressions, que ens permet que aquest producte final mantingui les seves propietats nutricionals i allarguem la seva vida útil. És aquí, doncs, a través d'aquest procés d'exprimir aquesta matèria primera, obtenim un residu fibrós. Amb els sucs Colpress es generen molts residus que es deixen perdre i aquesta és una bona oportunitat per poder-los revaloritzar. Els residus que hem aportat per aquest projecte provenen de la fibra que es separa al realitzar el suc Colpress. Aquests residus estan constituïts per un mix de diferents matèries primes, que en aquest cas són pinya, cúrcuma i gingebre, en la que després això ajudarà a elaborar la matèria prima per fer els envasos. En el moment en què rebem els residus vegetals generats per les empreses del consorci, nosaltres procedim a fer un pretractament, que consisteix principalment en un picat i en una homogeneïtzació dels residus. I posteriorment el que fem és un assecat. El que intentem és aconseguir uns nivells d'humitat al voltant del 20%. Amb aquest assecat el que aconseguim és, per una banda, estabilitzar aquests residus i, per altra banda, millorar l'eficiència del procés. S'han dut a terme dos tipus de materials. Un material tipus paper, cartronet, de gramatges al voltant de 300 grams metre quadrat i que troben aplicacions en el món alimentari, com a embalatge. I un altre tipus de producte de gramatges superiors a partir de 1.500 o 3.000 i que s'anomenen fiberboards i que també s'apliquen com a embalatges pel sector alimentari. Els més destacables han sigut tant el de carbassa, pinya, cítrics, com una barreja que teníem amb pinya, gingebre i cúrcuma. Hem escollit aquests perquè s'han fet una sèrie d'assajos de resistència, tant mecànica com física, tant a tracció com d'enllaços interns com de permeabilitat. Nosaltres aportem un aglomerant de naturalesa compostable que permet donar una resistència i flexibilitat en les làmines que preparen, per tal que els aliments que s'hagin d'incorporar en aquestes safates no transfereixin aquesta humitat ni altres productes en la fibra. L'aplicació de recobriments als materials en base de fibra ens permet dotar-los de funcionalitats afegides, com poden ser la resistència a l'aigua i la segellabilitat. Com a projecte d'innovació és un projecte relativament complex perquè els papers que hem rebut tenen unes propietats relativament desconegudes. A l'hora de formar els prototips amb diferents graus d'èxit hem aconseguit una sèrie d'envasos que són esperançadors en quant al seu futur. Aquests materials directament en una envasadora convencional és un avantatge de cara a poder-ho implementar a nivell industrial. Aquest projecte també ha comptat amb la participació d'annexes empresarials, com són el Consorci de la Zona Franca i Mercabarna, com a membres de suport en la comunicació i difusió de resultats. Food Waste for Foodpack és un projecte pilot innovador que ha gaudit del finançament per part del Departament d'Acció Climàtica de Catalunya a través del programa de grups operatius de l'Associació Europea per la Innovació en matèria de productivitat i sostenibilitat agrícoles.